les comissions informatives que per un possible conflicte d'interessos m'hauria d'absentar d'aquest punt. No obstant, des de Comuns volem manifestar que no ens oposem ni ens oposarem mai a qualsevol projecte que sigui un benefici per al poble sempre que aquest estigui dins de l'àmbit legal. També hem de dir que després de l'informe d'aquest matí per part del secretari ens aporta seriosos dubtes. Però nosaltres també volem més enllà, volem anar més enllà. Ja des d'un primer moment que va començar aquest mandat ja van dir que nosaltres no debatríem cap moció presentada per un grup xenòfob, homòfob i que és antidemocràtic, també va contra la democràcia. Un grup que, si avui pot estar aquí present en el plenari, és gràcies a l'esforç que han fet molts que ens van precedir en els nostres partits i que si algun dia ells manessin, probablement alguns dels partits que avui estan aquí asseguts en aquest plenari serien il·legalitzats. D'altra banda, també es volem mostrar extremadament crítics en per què s'ha arribat aquí, a aquest punt, s'ha arribat a portar aquest punt en el ple. Creiem que ha mancat comunicació i no creiem que es pugui permetre que s'arribin en aquests extrems. Per això, per tot l'anteriorment dit, nosaltres també ens veiem obligats a abandonar el plenari.